començant a millorar l'entorn. Millorar l'entorn col·laborant amb l'esforç que fa la planta hotelera de millorar els hotels i fer-los de 4 estrelles. No tindria sentit que la planta hotelera se vagi millorant mentre les institucions no ens posem al dia i també no hi fegem feina. El projecte és un projecte que és engrescador, és un projecte que pot canviar la fisonomia d'aquesta zona de manera important.